Bon dia i bona hora, això és Focus Humà, jo sóc en Ramon Riera, hipnoterapeuta i programador neurolingüista, i en el videopost d'avui entrarem ja, després d'haver explicat algunes de les bases amb les quals faig tots aquests treballs, entrarem directament en els models d'intervenció que jo faig servir en els meus processos per acompanyar les persones, sigui per resoldre problemes, inquietuds que tenen, per desbloquejar situacions personals, per planificar objectius, per trobar noves solucions a allò que les preocupa. Els meus tres models d'intervenció serien principalment educació emocional, en segon lloc programació neurolingüística i, sobretot, la hipnosi. Una mica de cada cosa. L'educació emocional és una disciplina, o potser un conjunt de disciplines, perquè ara ja hi ha molts models diferents, que tracta de com gestionem les nostres emocions. I és un aspecte superimportant que, com a mínim fins avui en dia, crec que estareu d'acord amb mi, que s'ha tingut molt poc en compte en el camp de l'educació, tant en l'àmbit familiar com en l'àmbit escolar, i sobretot el professional, que és el primer, si us hi fixeu, que s'ha donat compte d'aquesta carència i que ha intentat i ha començat a fer coses per incorporar-lo en les formacions laborals o en el que sigui, no? Per entendre'ns, l'educació emocional és una mica l'aprenentatge de què signifiquen les emocions, què ens estan dient, sobretot la consideració, que és una de les coses que fins ara no es tenia en compte. Semblava que les emocions eren com un destorb, era una cosa que ens feia més animals, fins i tot des d'un punt de vista misògin, més femenins en els homes, i per tant es tracta doncs d'entendre aquestes emocions d'on venen, d'entendre sobretot què ens provoquen, d'entendre de quina manera ens estan limitant, que ens estan coartant, i sobretot de comprendre-les, d'integrar-les, perquè les emocions no són bones ni són dolentes, són, com hem anat veient en les bases dels models, una part essencial de nosaltres que ens ajuda en el dia a dia. Llavors, el que es tracta no és de que siguin bones ni és de que siguin dolentes, sinó de quina manera ens són útils o ens són problemàtiques i de quina manera són més oportunes o menys, en segons les situacions que estem parlant. Llavors, la manera en què treballo l'educació emocional és sobretot com a complement dels altres dos models d'intervenció i per tal de consolidar tots aquells canvis que es van aconseguint amb la teràpia o, si es dona el cas, amb el procés de coaching, per tal de que la persona surti d'aquest procés, d'aquesta relació que hem tingut d'acompanyament al canvi, amb unes eines i que no necessiti tornar enrere, simplement que pugui enfrontar-se a la vida amb nous recursos. I en aquest camp de les emocions és essencial perquè és una part integrant de nosaltres, aquest aspecte de les emocions, i que quan comprenem una mica com funciona i ens hem pogut guarir d'aquelles emocions que ens entropien més la vida, simplement les hem reconduït, les hem entès, les hem assumit, doncs això ens dona unes possibilitats en el futur de més brillants, unes possibilitats de tirar endavant, de saber resoldre les coses amb moltes més opcions que abans no teníem. Els altres dos models de treball que faig servir en les meves teràpies treballen sobretot amb aquell model que hem estat veient del conscient i l'inconscient. D'acord? En aquí trobem que entre conscient i inconscient, com havíem explicat, hi ha el que se'n diu el factor crític. I la programació neurolingüística té les seves pròpies solucions per traspassar aquest factor crític mitjançant una sèrie d'eines i també una cosa que se'n diuen les tècniques. I llavors la hipnosi bàsicament treballa amb el procés dels trànsits,
per tal de també rebassar aquest factor crític i poder introduir nova informació o poder ampliar l'espectre de la informació que ja hi havia. Si parlem en concret de la programació neurolingüística, el que fa és treballar sobre la base de que en aquest inconscient que treballem totes les persones gairebé la major part del dia, en aquesta funció de pilot automàtic, hi ha compresos tota una sèrie de programes, de petits programes que ens hem anat creant nosaltres mateixos a partir de tot el que hem introjectat, d'allò que hem après, d'allò que ens han inculcat, d'allò pot ser de què hem llegit, de l'experiència pròpia o de la nostra pròpia simulació mental, que aquí entrarien, per exemple, les creences limitadores. Oi? Llavors, la programació neurolingüística el que fa és ens dona tot un seguit d'eines per poder esbrinar, desxifrar, modelar, com se'n diu, tota aquesta sèrie de programes i, en el cas de que siguin programes de gent amb un èxit especial, amb una manera una conducta, una manera de fer que es vol aprofitar per d'altres, per ensenyar, llavors es modela amb aquesta finalitat didàctica, no? De poder extreure aquest petit programa, aquesta conducta i aplicar-lo amb les altres persones. Això seria l'origen de les tècniques, que ja en parlaré una mica més endavant. I de l'altra banda, el modelatge també es pot fer servir per tal d'analitzar a la persona i veure quins d'aquests programes, d'aquestes estratègies que es diuen tècnicament en programació neurolingüística, són les que són disfuncionals per tal de proporcionar al consultant noves solucions o una mica retocar aquests programes i millorar-los, d'acord? Llavors, per fer-ho, hi ha les eines bàsiques de la programació neurolingüística, que això és el que hauria de dominar qualsevol persona que es digui programador neurolingüista, i també les tècniques. Com he dit fa un moment, les tècniques és aquella part que tu has pogut extreure o s'ha extret i estan als llibres d'estratègies mentals de les persones que se'n surten especialment bé, i és amb aquestes tècniques que llavors s'intervé amb la persona per ajudar-lo a millorar i tenir noves opcions. La clau, i aquí vaig tenir la sort de caure en l'escola adequada, és que més que tenir un llibre d'encanteris com si fóssim en Harry Potter, tinguem les aptituds i habilitats, els coneixements, les distincions per tal de, dintre la pròpia persona, anar detectant aquestes estratègies i saber quin és el punt que s'ha de tocar. Perquè una de les bases més importants de la programació neurolingüística és que cadascú, cada persona és diferent. Llavors, les receptes universals no són aplicables. Això ho hereta de la hipnosi de la branca ericksoniana, diríem. I així arribem al tercer model, que és la hipnosi. La programació neurolingüística, Déu-n'hi-do ja la llegenda que té, però el que té més premsa, més ressò i sobretot més negatiu precisament és la hipnosi, que és una disciplina realment molt incompresa. De fet, la hipnosi no és res més que entrar en un estat de trànsit d'una manera acompanyada per una altra persona, que seria l'operador, l'hipnotista, si voleu dir-li. L'estat de trànsit és un estat natural, és un estat on s'ha traspassat aquell factor crític que parlàvem, que separava una mica la ment conscient de la ment inconscient, i en el qual, en aquest estat de trànsit, la persona que està immersa està en un estat de concentració absoluta molt més intens que en el de, diríem, en l'estat de vigília, en l'estat de despert. No és un estat de dormir, no estàs dormint, o sigui, o estàs dormit o estàs en trànsit, no és compatible la cosa. I finalment també és un estat d'una certa suggestionabilitat. I això segurament és el que fa més por a les persones. Hi ha tota una autèntica llegenda negra, algun dia faré un videopost una mica més històric en aquest sentit sobre la hipnosi, però hi ha molta fantasia, molta novel·la sobre el nivell de dominació que pugui exercir aquesta persona que està intervinguent, l'hipnotista, l'hipnòleg,
sobre el pacient. I això realment no és així. Hi ha uns límits en la suggestionabilitat de les persones. De fet, segons quines persones tenen més límits o menys, però el que està molt clar és que no es pot obligar a les persones a fer allò que realment no volen. Simplement el que fem quan entrem en aquest estat de trànsit en el qual el factor crític ja no és un límit i per tant podem obrir les opcions de les persones, podem ajudar a fer veure les coses d'una manera diferent, es poden fer una determinada sèrie d'exercicis en els quals interaccionant més properament amb aquesta part inconscient de nosaltres, de fet amb el seu propi llenguatge simbòlic, s'aconsegueixen canvis, s'aconsegueix accelerar certs processos mentals o fins i tot, a vegades, fins i tot es pot afectar, i això està científicament comprovat, i de fet el món de la psicologia i la psiquiatria hi està plenament en contacte, l'acadèmica fins i tot s'està investigant en moltes universitats, fins i tot es pot intervenir a un nivell orgànic. Les funcions, per exemple, si tu et fas un tall i la part inconscient és aquella que està intervinguent en tot aquest procés de guariment. Llavors, en estat hipnòtic, fins i tot s'ha arribat a poder intervenir en aquestes coses. Una de les especialitats i una de les que a mi més m'atrauen i interessen és la hipnosi pel treball amb el dolor. Evidentment, sempre acompanyat d'una prescripció mèdica i el diagnòstic mèdic que els hipnotistes no poden fer, però en aquest sentit d'ajudar les persones a aliviar el seu patiment. Hi ha d'altres camps que també estan molt treballats des del punt de vista científic o com a mínim contrastats, i és el cas de, per exemple, el tema de la pèrdua de pes o sobretot el tema del fumar, que és una de les coses per les quals la hipnosi es va fer més famosa sobretot a partir dels anys 60, no? Dels seus mètodes, de la seva efectivitat en aquest tema, no? Doncs bé, espero que no vull allargar-me molt. Ara has fet aquesta primera exposició, hem parlat una mica de l'educació emocional, hem parlat una mica de la programació neurolingüística i finalment del model de la hipnosi. I bé, al proper videopost us faré 5 cèntims una mica de per què he relligat tot això i posteriorment anirem presentant una mica cada model i després presentarem cosetes particulars. Res més, espero que us hagi agradat aquest post, els comentaris estan aquí sota perquè els utilitzeu, per suggerències, per preguntes, per comentaris, per coses que us inquietin i sobretot si us ha agradat, m'agrada, i compartir-ho amb aquelles persones que estiguin interessades en tots aquests temes de les teràpies, del creixement personal o una mica que estiguin encuriosits de les coses. Salut i fins la propera! Llavors, la programació neurolingüística... Llavors, la programació neurolingüística